La forta pluja de la passada nit ha deixat fins a 120 litres d'aigua per metre quadrat en alguns barris de Terrassa. Bombers ha fet 90 sortides sense incidències greus. Algunes zones han patit diverses baixades o pèrdues de subministrament elèctric durant la nit. Bon vespre. Com en els darrers anys, la situació política a Catalunya, aquest any agreujada amb la sentència del Suprem, ha planat sobre la nit de l'empresari celebrada un altre cop a Barcelona. El president de la CECOT ha reclamat el retorn dels presos i dels exiliats. Davant del dèficit crònic en infraestructures que pateix Catalunya, Antoni Abad ha fet una petició expressa a Foment del Treball perquè lideri una cimera que exigeixi el que correspon al PIB català. Més de 2.000 persones participaran aquest proper diumenge en la segona cursa de les ciutats en un nou èxit de convocatòria. Està dividida en tres categories, amb cursa mini infantil i la d'adults de 5 quilòmetres, que començarà a 10:45 del matí amb sortida i arribada a la plaça Nova. Talls de trànsit, inundacions de baixos i vegetació malmesa són els rastres que ha deixat la intensa pluja de la passada nit a Terrassa. Conseqüències lleus per un episodi que ha deixat més de 100 litres per metre quadrat i més de 3.000 usuaris sense subministrament. Aquest era l'aspecte amb el que s'ha llevat la riera del Palau aquest dimecres al matí, més avall del Palau de Justícia en el creuament amb l'autopista C58. Encara hi baixava aigua, però ni molt menys la que feia unes hores s'acumulava en aquest punt a causa de la forta tempesta caiguda durant la nit. La força de l'aigua ha arrencat vegetació, ha arrossegat branques i fins i tot ha trencat un dels col·lectors de formigó que hi ha sota aquest pas per a cotxes. La pluja va fer acte de presència cap a les 10 de la nit i va tenir el seu punt de màxima intensitat cap a les 11, quan, segons Terrassa Meteo, es va arribar a un pic de 185 litres per hora. El carrer Baldric, per exemple, es va inundar quan el clavegueram no va poder contenir l'aigua que hi baixava. La circulació s'ha fet de seguida molt dificultosa i, en alguns casos, impossible. L'avinguda del Vallès, de fet, ha hagut de ser tallada momentàniament al trànsit. La Rambla d'Ègara, a l'alçada del Doré, també s'ha tornat a inundar, un fet que no és nou quan cau aquest tipus de tempestes. En conjunt, a Terrassa han caigut més de 100 litres per metre quadrat. Segons la xarxa d'estacions del web Meteoclimàtic, on ha plogut més, ha estat a Canaurell, on s'han acumulat fins a 124 litres per metre quadrat. Una xifra molt semblant és la que s'ha registrat al barri de Sant Pere i a la plaça de l'Aigua, i una mica menys la recollida a Sant Pere Nord i a Can Boada. Els bombers han fet fins a 90 sortides per branques, arbres a la calçada, algun vehicle enfangat i inundacions en baixos. 10 minuts després de la mitjanit van rebre un avís de 5 cotxes atrapats per l'aigua a l'Avinguda de Madrid, dos d'ells amb ocupants a dins. Els equipaments municipals també s'han vist afectats. A primera hora del matí, els equips de neteja treien aigua del centre cívic Avalí Estranger i la BD6, a la Rambla de Francesc Macià, no ha pogut obrir pels efectes de la pluja. CECOT va celebrar ahir la nit de Barcelona, la seva tradicional nit de l'empresari, que ha arribat ja a la seva 25a edició. Una nit de reivindicacions empresarials, però també de país, on els líders patronals catalans han reclamat una vegada més la inversió que li pertoca a Catalunya. Com en els darrers anys, la situació política a Catalunya, aquest any agreujada amb la sentència del Suprem, ha planat sobre la nit de l'empresari, celebrada altre cop a Barcelona al Teatre Nacional. Després que el president de la CECOT reclamés el retorn dels presos i dels exiliats, el públic l'ha interromput dempeus per reclamar llibertat fins a 17 vegades. També saludem els qui avui no ens poden acompanyar i enyorem, us volem entre nosaltres. Davant del greuge crònic en infraestructures que pateix Catalunya, Antoni Abad ha fet una petició expressa a Foment del Treball perquè lideri una cimera transversal i unànime per exigir el que correspon pel PIB català. L'alternativa a aquesta reivindicació col·lectiva, diu Abad, és una reclamació judicial a l'Estat per prevaricació amb agreujant de reincidència. El president de la CECOT també ha reclamat més d'inversió als polígons, professionalitzar la funció pública i un marc laboral que promogui l'ocupació estable, i ha reivindicat la cooperació público-privada i la sostenibilitat. A l'acte s'ha notat el clima d'entesa en Foment del Treball, que ha readmès la CECOT després que l'anterior junta l'expulsés. Fins i tot el nou president ha participat als parlaments. Per la seva part, el president de la Generalitat, Quim Torra, ha tornat a reclamar diàleg al govern espanyol. L'Estat, CEP. Tenim consciència que els poders que haurien de conviure amb independència en una democràcia
no són tres, sinó cinc: executiu, legislatiu, judicial, la premsa i la ciutadania. I els ciutadans som el primer. El sistema falla per la base quan legalitat, llibertat i drets humans es contraposen i deixen d'estar harmonitzats. Per aquest motiu li demanem, president, que vostè, president del nostre país, com a president de la Generalitat de Catalunya, lideri políticament la recuperació i el prestigi del nostre país i de Barcelona, i que contribueixi amb la complicitat escaient de les altres administracions que aquests actes violents no es tornin a produir mai més. Volem un desenvolupament econòmic intel·ligent, integrador, amb ple suport al teixit productiu. Volem continuar amb el model de país que tenim i en volem ampliar els horitzons. Dialogar i pactar. Acció i determinació, també. Aquest és el nostre tarannà a l'hora de política en tots els àmbits, perquè la taula del diàleg d'on manxa i també el telèfon per trucar i també per rebre trucades. A la nit de l'empresari s'han lliurat 8 guardons. Jaume Alsina Calvet, president i fundador del grup Bonària, ha rebut el reconeixement 2009 al Progrés Empresarial. De les empreses guardonades, només és Terrassenca Sensocar, que fabrica cèl·lules de càrrega i visors electrònics i que ha estat reconeguda com la més internacional. Altres guardonades han estat Silence en la categoria d'innovació, Cave Home de Sils com a comerç o servei més dinàmic, Evil Human Motion, un spin-off de l'OPC que desenvolupa exoesquelets robòtics com la millor iniciativa empresarial, i l'Associació Independent de Joves Empresaris de Catalunya en la categoria d'associació empresarial. El cinquè reconeixement CaixaBank a la PIME responsable se l'ha endut la Casa de Carlota and Friends, companyia d'activisme creatiu formada per persones amb discapacitat intel·lectual. El quart premi Previn ha estat per la Farga, empresa metal·lúrgica de les Masies de Voltregà. El PSC qüestiona les condicions de la fi de la concessió de l'aparcament del portal de Sant Roc, per això s'hi oposarà al ple de divendres. Tampoc està d'acord amb la possible gestió directa del servei d'autobusos ni amb la gratuïtat total de la línia de l'hospital. El PSC votarà en contra en el primer punt del ple de divendres. El portaveu socialista Marc Armengol ha explicat que entenen que el pàrquing del portal de Sant Roc s'hagi tancat definitivament al públic per motius de seguretat. El que no veuen tan clar són les condicions de la resolució anticipada de la concessió. L'Ajuntament deixa de cobrar el cànon, 25.000 euros, assumeix el cost de reparar la coberta, 100.000 euros més, i es fa responsable únic de tot el que pugui passar a partir d'ara. L'empresa, a canvi, entrega les claus 3 anys abans de la finalització del contracte i retira els dos contenciosos interposats. L'equip de govern també proposa que l'espai alliberat per l'aparcament s'estudiï fer una microplataforma de logística. Armengol creu que això entra en contradicció amb el pla de mobilitat, la zona de baixes emissions del centre i la revolució verda. Per això, en l'apartat de propostes, Ciutadans, PSC i Junts proposen que aquest tema se sotmeti a un concurs d'idees. El segon punt de la sessió és la pròrroga del servei d'autobusos per estudiar la gestió directa. Armengol avisa que la llei posa moltes traves i suposa un cost per a les arques municipals i també qüestiona la gratuïtat del bitllet fins a l'hospital de forma generalitzada, calculada en 200.000 euros anuals. També hi votaran en contra. Que no creiem que la solució sigui regalar bitllets de forma indiscriminada sense tenir en compte els ingressos dels usuaris. No creiem que just, no creiem que sigui una política d'esquerres. Més aviat, tot el contrari, és una política populista. Els socialistes volen votar per separat els acords de la proposta de Junts i Esquerra sobre l'amnistia a les persones preses polítiques catalanes i en defensa del dret d'autodeterminació, sobre l'acord de Junta de Ciutadans per commemorar la Constitució el 6 de desembre. El PSC demana que sigui un acte de reflexió on plantejar si cal reformar-la. No deixem encara l'àmbit polític perquè el programa de govern presentat per l'equip de Jordi Ballart i Isaac Albert fa unes setmanes ha rebut noves crítiques. Ara provenen de Junts per Catalunya, que qualifiquen el document de presa de pèl i d'ajornar les grans decisions.
Junts per Terrassa critica el programa de govern de Tot per Terrassa i Esquerra Republicana perquè considera que només és una declaració d'intencions, sense objectius ni prioritats, sense terminis ni valoracions econòmiques. La formació qualifica la proposta de presa de pèl, que no dona cap pista sobre l'anunciat canvi a la ciutat i que no és una nova política, sinó la política més antiga de deixar les grans decisions per al futur. O creiem que un programa de govern el que fa és prioritzar, és a dir, prioritza quins són els objectius que pensa tirar endavant, quantifica aquests objectius, és a dir, quin cost poden tenir i sobretot els escandalitza. És impossible tirar endavant 178 propostes d'aquest tipus que són genèriques. Aquest document és una presa de pèl. Aquest document és una autèntica presa de pèl. És la política de tota la vida. Contra menys riscos tinguem com a equip de govern, més possibilitats tenim de seguir guanyant les eleccions. Com a exemple, els nacionalistes critiquen els plans d'impuls al petit comerç o a la indústria de la B40, sense cap bonificació als impostos ni atractiu per incentivar les empreses a instal·lar-s'hi. Junts per Terrassa, que han lamentat les víctimes dels aiguats d'aquest dimarts i la pèrdua de qualitat de vida a causa de les mobilitzacions per la sentència, han criticat l'actitud de l'alcalde per no haver cessat l'activitat política i elevar els anys de democràcia espanyola just després de fer-se pública la sentència. D'altra banda, Junts per Terrassa presentarà una moció conjunta amb la resta d'equips de l'oposició per promoure un concurs d'idees que determini el futur ús de l'aparcament soterrat del portal de Sant Roc. Amb Esquerra presentaran una condemna a la sentència del Tribunal Suprem i en contra de tot tipus de violència. Finalment, entraran dues propostes més, l'una per donar a conèixer el nou reglament de participació ciutadana i una altra per fomentar la reutilització del material en bon estat que hi ha a les deixalleries. Per donar resposta als problemes de salut, sovint cal tenir en compte l'entorn social de la persona atesa. En el dia a dia, equips sanitaris i serveis socials treballen de la mà, però no existeix un model de coordinació pautat. Una jornada feta avui a l'auditori ha servit per avançar en aquest àmbit. Ajuntament, Mútua i Consorci Sanitari han organitzat aquest dimecres una jornada de treball social i sanitari de Terrassa que ha comptat amb l'assistència d'un centenar de professionals. L'objectiu ha estat compartir coneixements, socialitzar bones pràctiques, millorar el treball de coordinació i aprofundir en estratègies de treball conjunt que millorin la qualitat de vida de les persones. Quan poses el pacient al centre de l'atenció, és molt important que tinguem en compte els seus problemes de salut, però també tot el seu entorn social. Hace mucho tiempo que se habla de dar una visión más holística a la atención que se da a la gente y estoy seguro de que el ritmo que llevan las personas a título individual, las profesionales, es mucho más rápido que el que hemos llevado las instituciones. Por eso una jornada como las que se han hecho hoy són tan importants perquè a mi me da la sensació de que és com se avança. La jornada ha inclòs una conferència a càrrec de Fernando Fantova amb una llarga trajectòria en la reflexió sobre les polítiques socials que ha compartit la seva mirada entorn a l'atenció integrada sanitària i social. L'atenció integrada social i sanitària és impossible, però afortunadament no lo sabeu i la feu. Finalment, en ese marco de imposibilitat estructural i sistèmica hacéis muchas cosas y es bueno que las sigáis haciendo. Ojalá esta conferencia sirva para que las hagáis con una visión más estratégica, más a medio plazo y más sostenible. La sessió també ha comptat amb grups de treball dedicats a debatre sobre la relació professional entre els equips de les tres institucions, el seguiment i tractament centrat en les persones i la prevenció. La façana de l'Ajuntament s'ha il·luminat de color verd aquest dimarts per commemorar el Dia Internacional de la Síndrome de Phelan-McDermid, una malaltia genètica rara causada, en la majoria de casos, per la pèrdua de material genètic de l'extrem terminal del cromosoma 22. L'acte ha comptat amb la lectura d'un manifest a càrrec de Núria Ramírez, mare d'una nena diagnosticada recentment per aquesta síndrome i membre de l'associació de Phelan-McDermid. Actualment hi ha una dotzena de casos a Catalunya i més d'un centenar a tot Espanya. Més de 2.300 persones correran diumenge en la cursa de les ciutats de Terrassa. Seran 5 quilòmetres que els participants podran fer agrupats en 3 categories.
Tot el que es recapti es destinarà a la investigació contra el càncer de pàncreas. Només porta dues edicions, però està clar que la cursa de les ciutats de Terrassa s'està convertint en un fenomen esportiu i solidari sense precedents. Després de l'èxit de l'any passat, amb la participació de 1.453 corredors, aquest dilluns l'organització ha tancat inscripcions amb prop de 2.300 persones, superant així l'objectiu dels 2.000 inscrits. La xifra no és definitiva perquè hi ha més sol·licituds i, com a gest simbòlic, diumenge es lliuraran 100 dorsals fila zero pels primers que hi arribin i així puguin contribuir en la causa. Això sí, aquests atletes no disposaran de xip i no se'ls cronometrarà el temps. En definitiva, la segona edició pràcticament dobla la xifra d'inscrits del 2018. La cursa d'aquest diumenge està dividida en tres categories, amb cursa mini infantil i la d'adults de 5 quilòmetres, que començarà a 11:15 del matí amb sortida i arribada a la plaça Nova. Aquesta darrera prova, que es pot fer corrent i també caminant en família, té com a novetat un canvi en el circuit, passant per alguns dels emplaçaments més emblemàtics de la ciutat, com el pont i les esglésies de Sant Pere. Hi haurà 5 punts de música al llarg de tot el recorregut. Divendres a la tarda i durant tot el dissabte es podran recollir els dorsals i la bossa del corredor per l'hotel Don Càndido. A més, el dia de la cursa hi haurà sortejos de diferents regals. Qui es desplaci en cotxe tindrà preu especial als pàrquings del Vapor Gran, Segle XXI i Ventalló. Entre les 9 ciutats participants a la cursa de les ciutats de l'any passat es van recollir 154.000 euros per la investigació del càncer de pàncreas. Terrassa va ser la tercera en participació, aportant més de 16.000 euros a aquesta causa solidària. Muy bien. El pintor Xavier González avança al Bar Reina Victòria en l'exposició que portarà a Berlín l'any que ve. Amb aquesta mostra, González torna a casa després de 3 anys i ho fa reivindicant els clàssics catalans. El Bar Reina Victòria acull una exposició inèdita de l'obra més recent del terrassenc Xavier González. Es tracta d'un petit tast d'una exposició més àmplia que porta 3 anys treballant i que estrenarà el pròxim mes de març a Berlín. Després de molts anys de carrera i de passar per diferents fases i estils creatius, González reivindica ara el paisatge dels clàssics catalans, en uns temps que considera que l'art ha de retornar als espais populars de debat cultural, com ara el local de la Rasa. Revisar des de la mirada clàssica, o sigui, amb totes les tècniques que s'han esdevingut, per exemple, doncs de l'abstracció, l'informalisme, la figuració abstracta, vull dir, tot el que tu vulguis, a tornar-ho a reconduir, posar totes aquestes tècniques al servei d'una mirada clàssica, o sigui, d'allò que perdura, no? Que és la relació amb el paisatge, el retrat, el bodegó, en aquest cas és paisatge, reivindicar una mica el que és la tradició del nostre territori, del nostre espai en concret, que és el paisatgisme a Catalunya, i revisar-lo, tornar-li a donar una mirada, vull dir, refrescada per les tècniques que hem après en els últims 40-50 anys. No? I llavors jo, per avorriment, al final doncs, la meva mirada s'ha tornat com a entretenir i a distreure en aquesta tradició que ja teníem aquí. I llavors és que a mi m'ha vingut de gust, com de dir, bueno, ja que fa 20 i pico d'anys que vinc de la pintura, poder que no em perdi la possibilitat d'aprendre a pintar. No? Jo no agafo el paisatge en el sentit, diguem, que la motivació és dir, doncs vaig a pintar el Ter. És configurar-ho de tal manera que suggereixi una visió de transcendència més filosòfica. O sigui que desplaço el continent a contingut. O sigui, el que seria el contingut, que és el paisatge, passa a ser el continent d'un contingut que té una altra, diguem, aspiració. Després d'una gran trajectòria eclèctica i de treballar un personal estil per a cada projecte, el controvertit artista contracultural, filosòfic i amb més projecció internacional torna a la seva ciutat. La darrera gran exposició de González a Terrassa va ser el gener del 2016, un centenar d'obres en una retrospectiva al Centre Cultural. Els Minyons de Terrassa preparen una actuació de castells de gamma extra per aquest diumenge a Girona, a la Fira de Sant Narcís. Els Malves han difós un vídeo a les xarxes socials on animen a assistir als assajos d'aquest dijous i divendres. Els Malves sempre han tingut la plaça del Vi de la capital gironina com un emplaçament favorable per aconseguir els seus objectius castellers, els bons resultats del passat cap de setmana Sants, on van aconseguir un 2 de 8, el 3 de 9 i el 5 de 8, a més d'un pilar de 7, els fan pensar en plantar un 3 de 10 per Sant Narcís. Una construcció que a Girona ja van descarregar el 2014 i també el 2015. Això permetria a Minyons arribar en una molt bona forma a la seva diada a finals de novembre a Terrassa.
en com tractem els altres. Mateixa colla li diuen que ho descarregaran tot. Que no hi ha castell impossible, que tot sortirà bé. Que si un castell tremola entre tots el defensaran, aquesta colla rendirà millor que si mai li haguessin dit res. El Raval de Montserrat va acollir dissabte la cinquena festa i tas del concurs de ratafia de Terrassa. Aquest any, la colla dels Federins va canviar el tradicional emplaçament al Passeig del Vapor Gran per qüestions de logística. La celebració va comptar també amb una xerrada informativa sobre els usos de la ratafia i els seus ingredients. L'activitat serveix per encetar les ampolles de ratafia que s'han tingut reposant en els últims mesos després d'haver-ne filtrat la maceració. L'he remenat, l'acabo d'agafar. Segur que l'ha remenat. Sí, però no sé el... I també va tenir lloc la cinquena edició del concurs de paelles organitzat per l'Associació de Comerciants de la Maurina. El carrer Núria va ser l'epicentre de la trobada i on es van instal·lar els fogons. Per promoure el comerç de proximitat, l'associació havia comprat tots els ingredients a les botigues del barri. De fet, l'equip guanyador s'ha emportat un trofeu i un bonus per gastar a la Maurina. El concurs té també una vessant solidària. Per tercer any consecutiu, part de la recaptació es destina a Oncolliga per col·laborar en la lluita contra el càncer. Ginera, eres una crack, Mantenimiento. Somos un equipo de vecino, aún. Sílvia Munt va aportar diumenge al Teatre Principal la seva versió de La casa de Nines d'Ibsen, una seqüela que l'actriu barcelonina va estrenejar a la passada edició del Festival Grec amb les interpretacions d'Emma Vilarassau, Ramon Madaula, Isabel Rocati i Júlia Trullol. Munt ens situa 20 anys després de l'escena final de l'obra mestra d'Ibsen quan Nora Helmer pren la sorprenent decisió de tancar la porta a la seva vida anterior, deixar el marit i els fills i començar una vida en solitari. I si els peus en dintre són tots al seu lloc, aleshores et tornaries mai més. El primer mes, els primers escriure, cap carta, res, 20 anys. 20 anys, jo n'hi havia per pensar que eres morta. No. Jo, que quedi clar, mai no vaig pensar que fossis morta. Amb La casa de Nines arribem al final de l'informatiu. Tot seguit, l'espai de l'entrevista avui amb Belén Zafra, presidenta de l'Associació San Filippo Barcelona, que celebra 10 anys. Gràcies per la seva atenció. Bona nit.